Ei, hola, què tal? Aquí estic, amb el meu amic Johnny English, i avui us vinc a parlar d'un dibuix que vaig acabar fa uns dies sobre el mes de març de 2022. Ja sé que potser no toca ara, som maig, però, però bueno, és el que hi ha. S'ha acabat tard aquest dibuix. Vinc a parlar d'una mica les intencions que hi han darrere, perquè és un dibuix que quan el veus és com una mica enigmàtic, no? No saps ben bé per què, saps? Vale? Però per què? De fet, us el poso ja. Sap greu ja, Johnny, ara taparem, però... Um, em sap greu. Vale, ja. Vale. Doncs aquí el tenim. Les interpretacions que hàgiu pogut fer em semblen igual de vàlides, encara que potser no siguin, no coincideixin amb les meves intencions, però penso que està bé. Penso que està bé. Tinc ganes de compartir què hi havia darrere, perquè a vegades veus obres d'art, saps? I sí que les pots analitzar, o algun expert te'n pot parlar, però jo vull saber l'autor, saps? L'autor, què pensava? I, doncs mira, jo sóc l'autor d'aquest dibuix, doncs ho aprofito per fer-ho. I, doncs comencem, no? Així d'entrada veiem dos individus fent surf. Qui són? Què representen? No tenien res millor a fer aquell dia? Avui ho sabrem. Comencem pel primer. El primer que veiem pot semblar així inicialment doncs, un soldat romà amb faldilla, però amb un tatuatge a l'espatlla perquè vegis que és un mascle, que no el confonguis. Però realment, encara que inicialment pot semblar això, no és el cas. Resulta que aquest símbol, que s'utilitza per representar el sexe masculí, és un escut i una llança, o una espasa. Un escut i una espasa de qui? Del déu de la guerra. Sí, Mart. Pels romans, Mart, i pels grecs, Ares. També és un símbol que s'utilitza per representar el planeta Mart, el planeta del déu de la guerra. I que és el planeta vermell. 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 I també així, com a dada curiosa, és el símbol del ferro en alquímia, però que jo no ho he tingut en compte, això. I per què us ho dic, tot això? Suposo que ja ho deveu intuir, però per deixar-ho clar, diré que el déu Mart, en llatí, que era l'idioma dels romans, no és el romà, en llatí, Mart és Mars. Vull dir, ho veus, no? Mes de març, març... Sí, resulta que el primer mes del calendari romà tenia el nom del déu de la guerra. Sí, dic el primer perquè abans només en teníem 10, van veure que no els quadrava i després van afegir el febrer i el gener. Suposo que no els hi devia costar gaire adonar-se'n que no funcionaven amb 10. Vull dir, perquè si ho penses, amb 3 anys de 10 mesos quedes mig any endarrerit i clar, llavors al desembre fa calor d'estiu, ho has de veure, no eren pas tontos. I a no ser que algú s'inventés la teoria de que no, és que resulta que la Terra s'ha girat i ara estem a l'hemisferi sud. Però jo em sembla que aquests no els hi feien cas i van veure, tu, afegim 2 mesos. Doncs això, m'he desviat, sí, el mes de març és el mes del déu de la guerra pels romans. I no només era el déu de la guerra, sinó que també inicialment era el déu de la vegetació, l'agricultura, la fertilitat, i també
és, segons la llegenda, el pare dels fundadors de Roma, d'en Romulí i d'en Rem. Per tant, jo entenc que els romans hi tinguessin un vincle especial amb aquest déu i per això el van posar el primer mes. Que si també era el déu de la vegetació, el segon personatge també es pot interpretar com aquesta altra part del déu Mart. I l'equivalent grec, l'Ares, és un déu de la guerra, o sigui, destructiu, sanguinari, dolent, i els grecs no li tenien gaire apreci. Doncs podem arribar a la conclusió que aquest és el déu Mart, o l'Ares, o una barreja de tots dos, o un fanàtic seu, també ho accepto, i, bueno, perquè porta el casc, l'escut i la llança, que són els símbols del déu de la guerra, i el cas, si t'hi fixes, la cara no es veu bé, i podries dir, bueno, perquè clar, és fosc, però també he fet que no es veiés la cara perquè, o sigui, la guerra no té cara, no és una persona que fa la guerra, saps? En són més d'una. I volia... No volia, però ho vaig aprofitar per fer-ho així. Tu, Denis, si et feia mandra dibuixar la cara, ho dius i ja està. Per altra banda, dir que la faldilla, que pot semblar estrany o no ho sé, dir que els romans no portaven pantalons. I és estrany, però sí, portaven robes d'aquestes, no sé com es diuen, togues, túniques, i tot i així fer surf amb pantalons, no, que no. A l'altre braç també té un tatuatge que diu guerra en grec, que és polemos, i per què en grec i no en llatí? Doncs perquè en llatí guerra és bellum, no sé com es pronuncia, però bellum, a més amb B alta, dius, sembla que li digui bonic, preciós, i no, jo volia guerra. Per què? Per què volia aquesta versió grega del déu Mart, és a dir, Ares? Perquè el mes de març, doncs, feia poc que havia començat una guerra. Et sona? Doncs una raó més. Clar, jo és que veia que tot encaixava i vaig veure que havia de fer aquest dibuix. I el segon personatge que tenim és aquesta noia que, si ho penses, durant el mes de març també comença la primavera. I ve a representar això, que al final del mes de la guerra, doncs, per sort ve la primavera a portar una mica de llum i vida i esperança. I pots dir, i la deessa grega que portava la primavera no era la Persèfone? És la Persèfone? Doncs no, a mi no m'agrada el nom Persèfone i prefereixo dir-li primavera. O l'altra alternativa, que és una interpretació així que he fet després, és que sigui Afrodita o Venus. Perquè endevina què? Després del març ve l'abril. I l'abril és el mes de la deessa Afrodita o, pels romans, Venus, que és un altre planeta, que se simbolitza com? Amb el símbol que es fa servir pel sexe femení. Vull dir que aquí també hi ha aquest joc. Vale, doncs us he presentat una mica els personatges i què representen, i podria semblar que ja està força l'explicació perquè no hi ha gaires elements més, però sí que hi ha una pregunta que queda per contestar, que és per què fan surf? Que potser març és el mes dels surfistes o alguna cosa. No et diré que no, perquè no ho sé, però fan surf perquè hi volia posar una onada, saps? I
I clar, una onada, què us ve al cap amb la paraula onada? Potser que fa 2 anys que estem visquint entre onades? Sí, Doncs això, que el mes de març feia 2 anys del primer confinament i, i també ho volia commemorar d'alguna manera. Sobretot ara que sembla que ja es va acabant, no ho vull dir gaire alt, no fos cas, però jo això ho vull pensar com que és l'última onada, val? I que amb la primavera hi ha com la llum al final del túnel i aquesta època doncs, es va acabant. Although reported cases and deaths are declining globally and several countries have lifted restrictions, the pandemic is far from over. Vale, doncs ara explicaré uns quants detalls que trobo interessants. Que, per exemple, una cosa que ja he dit és que Mart, que és el planeta vermell, doncs he fet servir el vermell. I el color oposat al vermell és el verd. I també el verd és el color de l'esperança i el de la primavera. I jo trobava que són com dos bons pols oposats. I ho he aprofitat també per fer home i dona, i al mateix temps també hi ha la posició, si t'hi fixes la posició, un està de cares a l'onada, o sigui, amb les cames, amb els genolls mirant cap a l'onada, i l'altre al revés, està d'esquenes a l'onada. Un s'està enfrontant amb l'onada, fent guerra, i l'altre s'està deixant portar, saps? Són com dues filosofies oposades. I, bueno, els cels, que no n'he parlat, van lligats força amb els personatges. I el mar, que reflexa una mica el cel, per tant és una mica tirant cap al vermell, també es pot interpretar com un mar de sang, perquè és el que fa la guerra, saps? És com... I el déu de la guerra està jugant amb sang. I aquesta és com la part més perversa, saps? És el déu grec en aquest cas. És l'Ares. Vale, doncs aquestes són una mica les raons que hi han darrere. I, bueno, i llavors hi ha les lletres que m'agraden molt com han quedat, març. Quasi o sigui, és la part que m'agrada més i és la que m'ha costat menys. I parlant de les lletres, doncs hi ha una cosa que jo no vaig fer intencionadament, però que m'ho van dir, i sí que sembla que si mires el dibuix pots veure com una M de març, i no només M de març, però si gires la M, què hi ha? El 3. El març és el tercer mes. Ara, actualment, el març és el tercer mes. Si et fixes en la posició dels personatges, també s'hi pot veure una M en tots dos. I clar, llavors hi han 3 M's. Tot quadra. I ja paro perquè si no encara veuré més coses. I evidentment que arriba un punt on qualsevol cosa amb una mica d'imaginació ho pots forçar perquè tingui una relació amb el significat que tu vulguis donar i potser ja és anar massa lluny. Doncs fins aquí aquest vídeo parlant sobre aquest dibuix. Espero que us hagi agradat i fem tornar en Johnny, sí, no? Què, Johnny, què tal? Està enfadat, Sí. M'està apuntant? M'està apuntant! Oh! Au! Per si t'ho preguntaves, el dimarts també ve de Mart. Per tant, per quadrar-ho tot encara més, et diré que aquesta escena va passar un dimarts. Sí. Jo hi era. Estava allà amb la barca i el portàtil i els hi vaig dir, quedeu-vos quiets perquè els pogués dibuixar. L'onada va costar que es quedés quieta, sí.
però al final em va fer cas i vaig poder fer el dibuix.